¿Cómo? ¿Os habéis conectado? ¿Qué he dicho que no lo conocemos? Ya empezamos también, no. Oye, ¡Va! ¡Concentración, ¿Te joder! digo en serio? ¡Qué follón! Amb coque resurrección. ¿Cómo estás, avui? ¿Cómo estás, Guillem? Molt autista pel que veig. M'has jodido la presentación 3 veces. No, ¿Qué, ¿Cómo estás avui? Bé, descansat. Hem entrat la monografia. Me la suda. El Com estàs Barça avui? juga, s'han acabat el parell de seleccions. Tot Buah, coñazo històrico. Selecció, L'únic bo del parón de selecciones és que vam tenir excusa per no gravar. Que, per cert, 2 setmanes els fans s'estaran preguntant què està passant? Ens heu preguntat molt per... Ens han arribat molts missatges. Què està passant? Per què no hi ha podcast? Sisplau, torneu, no sé què. Bueno, calma. Què ha passat? Ha sigut que vam gravar un podcast que no es va perdre, van haver-hi... Un giro dramàtic dels acontecimientos durant 1 hora i mitja. I a sobre es va perdre la I a sobre gravació. es va perdre. I després, doncs, parón de selecciones, tal que qual, que no vam gravar, bàsicament. I que és una vergonya la selectivitat, és una vergüenza. Esto- És una vergüenza. ¿Qué follón? A mi. Estem parlant de selectivitat. Selecció. A veure, selecció, perdó. Que Follón està totalment en contra de l'ESPAU, en general de tot el sistema educatiu, i pensa que... Que l'únic que funciona és el sistema feudalista. Exactament. Llavors, com estàs avui? Com estàs, Víctor? Estan content ja, selecció. La selecció, què? Parón de selecciones, coñazo històrico. Parlem del parón de selecciones? Va, ja, després això... O no. A veure, ràpidament, Lesió. hasta la polla que es lesionin jugadors. Només Lamin, només la base. cojo com un hijo puta, va sortir del partit. Ja, No té cap Lewandowski mena de també. sentit. No passa res. Però, no sé, Lamin... L'únic bo de... Anava a dir que no, havia dit que no parlaria, però l'únic bo del parón de seleccions... Mbappé. Pero de Mbappé, ¿cuándo hablamos? Parlem de Mbappé. Mbappé no hablamos, no interesa. De Mbappé no parlem. Florentino tampoco. Maimo sociológico. Madridisme sociològic, per què, Víctor? No, T'agrada molt parlar de madridisme. T'agrada molt parlar de estic en Madrid. contra, no? T'agrada bastant, Madrid. Ets Ya un que merengue. ahora Ets com Cullera, nosotros a lo nuestro. no se investigará al Mbappé. No, Es que ahora ya ha apartado el caso y ya está. Tampoc bé. Sí, no. estàs interessat, suposo, en que no s'investigui Mbappé. No, al revés. Vilo merengue. ¿Qué coños pasa? Ara. Què opines de Manzanares? Semenero de Jimmy, el aficionat del Depor, el Manzanares y Frente Atlético asesinant-lo, què opines? Perfecte. No hi ha declaracions. De parón de selecciones, pues eso. Ja està, no? No, Poca ya cosa, está. poca cosa. Molt poca cosa a dir. Estic hasta la polla del parón de selecciones. Ja una Perquè altra vegada. Dues setmanes? estava a dalt amb la Liga i planta un parón Per de què selecciones estaves a perquè dalt? toca la polla. Perquè... Abans de passar amb l'actualitat del futbol Perquè de la Lewandowski Liga, va marcar un hat-trick. després parlem d'això. Abans de parlar de tot això, parlar del Barça, parlem del que ens importa de veritat, futbol de barro, futbol local, el Cerdanyola Futbol Club. El realment important. Sarda! El realment important. I per això avui hem portat un altre jugador del Sarda. Passa. Vamos. Juga amb Marc. En quin equip jugues? Con Marqués. Al D. Hòstia, anem palo de cojones, Con Marqués. Estaban en el antes, me han subido. Això és que no saps coordinar les cames, Ahora, és la lletra més alta dels juvenils de segona, Com? Dels juvenils de segona és la lletra més alta. Quants juvenils tens? Fins al... Hombre! ¿Qué pasa? Mira. Ara entres. Fins a quina? Hasta... Fins a... Molt bé. Bueno, parlem del primer equip, que el que ens importa, perquè el juvenil me la suda un poco. Saps del primer equip? Només els vaig entrenar a vegades i que han canviat l'equip sencer. Vull dir, ens han fet tots Com fora. nosaltres. Sí. No passa res. Bueno, aquí tinc coses posades. Cerdanyola va... Podeu bajar la voz? Cerdanyola va sèptim a la classificació, 2 victòries seguides, està en ratxa. Ole! Santi Álvarez, nou entrenador amb el nou equip sencer que el van canviar, està complint els objectius, sembla Va que es començar... mantindrà. Hem vist els partits i es veu clarament com van començar a poc a poc. Clar, perquè hi ha un equip nou, havia d'agafar Havia de confiança, confiança, tal, rodatge, pim-pam, però en quan enxufen, enxufen. Si enxufa, I enxufa. Enxufa. I vinga, va, parlarem una mica de la base. Ignasi Sanebra, s'ho van dir una fonts primàries, feia Van temps, però contactar directament. no podíem dir fins avui, Sí. però bueno, ja és moment de dir-ho. Ignasi Sanebra passa de... D'on estava? L'Espanyol, què? Espanyol B. L'Espanyol B passa a les bases del Cerdanyola, un bon projecte.
i el més important que veurem els pròxims dies, la setmana que ve... Qui ve? El Cerdanyola? Colderiu! Ve Colderiu! Anirem a fer-li una entrevista, ja ho hem parlat, està totalment Sí, no, per d'acord. Instagram l'he contactat. No l'enganxarem a la sortida del partit a tocar-li el sou, no. Hem de, Amb aquests micros no. hem de pensar en un càntic, Tu... Hem de pensar en un càntic. Ja li donarem alguna volta. Ja veurem com ho fem, però li farem una Hem entrevista. de fer un càntic perquè se'ns escolti, que follon. Colder, no. ¿Qué follón? No. Bernat, perquè editas bé. Perquè editas bé. Y el perico no sé muy bien qué hace. Ahí está. És perico. Bueno, Recibir los insultos. ¿tens alguna cosa a dir al Cerdanyola? Estàs content? Sí. Com aneu a Lliga, vosaltres? Està tu aquí? Hem perdut un partit i hem empatat un altre una mica malament. Bueno. Però bueno. Los comienzos son difíciles. Los comienzos son difíciles. L'important és com s'acaba. Aquest fin ens toca contra els gitanacos del Badia. ¿Qué opinas de Albadía, Víctor? No, dilo. ¿Qué opinas de los gitanos y de Badía? Son unos malcriados. Son gente. ¿Qué opinas de Fali? Deberían ser extinguidos. ¿Qué opinas? Exterminados. ¿Exterminio gitano, sí o no? Sí. Perfecto. Menos Oscar Heredia. No, Oscar joder. Heredia se queda. Muchas gracias. Ahora eres miembro oficial de Que Follón. Perfecte. Farà clips. I ja pots Al nuevo usar- editor de clips. Aquí está. Vale, ya estamos aquí. Hasta aquí, Albert. ¿Cómo estás, Albert? ¿Cómo estás, Albert? Molt bé. ¿Sí? ¿Res a dir? Sí, content. De Torna, ressaca, s'ha no? acabat ja el parat de seleccions, tornem. Ya hem parlat de la secció. I hem parlat de Cerdanyola, però tenim notícies importants del podcast. Primer, celebrar que hem arribat a 50 seguidors! La fama. No Ens passa res. costa sortir de casa. Ens paren pel carrer. Fem un sacrifici per venir aquí. No sabeu el que és arribar Jo cada també dia he al arribat forat, tard perquè no em deixaven entrar. Claro. I així Que si la firma'm el porta- tanga, que si no sé què, hazme un hijo, no ens pot així. No es pot. No es pot. La fama I no tiene. un gran tinc un treball sostingut del nostre allà. editor. Vine. Vine. Tots guanyat. Ho tenim, ja, en realitat ja ho hauran vist. Aquí tenim, no la posis aquí. no. Aquí tenim Aquí. la nova intro de Que Follón. Dóna-li. Oh! Està bé. Oh! Qué golazo. No toques, quita, que se vea bien. ¡Oh! ¿Amb qui? ¡Oh! No, África, yo no voy ninguna. No vull a Àfrica! Això és justificat. Una africana sí, no? O sea, a ficha al Barça, yo me pasé en directo. ¡All hay Ramsey Fruit! Panchito Históric. Una burrada. ¡Dembélé! Ah, sí. ¡A la mierda, Dembélé! Que me hizo su ¡Oh! ¡Al tulipán, la Patunia, al nazi! Vinicius! I Chenchi! Ho tenim tot! Molt bé, Bernat! Està molt guapo. A veure si així la gent aguanta més de 10 segons al vídeo. Que no, ja que estem parlant de les estadístiques i de la nostra fama, per alguna raó ens segueixen molta gent d'Argentina, ho volia comentar així com a dada, ens veu la gent més d'Argentina que d'Espanya. Som internacionals i això que som racistes! veure això. Clar, Claro, fan zoom. i bueno, ara parlarem del Barça, però abans de parlar El que hi ha jo? Però abans de parlar del Barça, heu vist el pòster del 125 aniversari del Barça, sí, no? Sí. Feo, estoy Però d'acord, amb no? ganes. Art abstracto. I com som molt bones persones, Per la meva secció us he de demanar un favor, que és, mentre fem la tertúlia, hi haurà una persona que estarà allà dibuixant el que ell considera que hauria de ser el pòster, ¿vale? Tu aquí. I després farem la meva secció amb això que ja veureu què fem. Comences tu, Albert, així et calmes una mica, et veig revolucionat. Jo estic menjant, si pot Bueno, començar vale. una altra persona. Víctor, comences dibuixant. Tens 5 minuts Però què he de fer, què he de fer? dibuixar el pòster. inventa. Has d'agafar el llapis. Dibuixar el pòster. Dibuixar el pòster? Com ho hauries fet tu? Agafa el llapis. Com seria el Quita lo del Del Barça? Quita les bufandes. Sí. Però he de fer un espai per cadascú, no? Quítalo, sí. No, en plan izquierda. No, Ah, páginas. Que no, coño. Vale, sí, me parece bien. És, tots dibuixem sobre el mateix pòster. Serà el pòster de Que Follón. Claro. Ah, sí, Vale, molt bona llavors secció. anem construint el pòster, no? Ten 5 minuts. Quita la Jo bandera. ja sé que voy a dibujar. I jo. Vale. Bórralo, esborralo todo. Bueno, mientras tanto, Vale, què polles dibujo? nada, tú ve dibujando, nosotros vamos, ven a la tertulia. Pero tú también Ya, puedes ten 5 minutos,
I ara, mentrestant, mentre el Vilo pots parlar, però senta't al dibuix. No parlis. No t'estreguis. Mentrestant, fem la tertúlia, parlem de... El boli, el segundo, a la izquierda. Que inútil és. Izquierda. No. Lápiz. Aquí. No. És peor que Marta Broto, tu. Izquierda. Puta escroto. Dale. Ahí y ahora cambias el color. ¿Qué color quieres? Vale, pero que yo quiero hacer una puta redonda. Que la hagas a mano. No, a mano, solo se puede hacer a mano. Mira, forma. Que solo a mano, solo a mano. Forma, mira. ¿Qué es la norma? Vale. Vilo. Vale, sigue. Pero ponlo todo. Vale, ara. Vale, parlem hagas del lo que Barça. hagas, no vas a empeorar, Podéis lo que ya callar está hecho. No és un... No contàvem que eres No son retrasats. personas. Calleu-vos. Ya, Parlem que no. del Barça a la vez, ho veuràs, pues així... Hat-trick de Lewandowski. Hat-trick de Lewandowski, 30 minuts, això ho fa Kylian Mbappé y tens a Marca todo el día con la polla fuera cascándosela. No, Pero porque com ha Mbappé sigut- va a treure la polla, se la va a cascar Estocolm i... No, ara no casar- parlem d'Mbappé. No parlem Mbappé no es d'Mbappé. parla, les violacions, les presumptes violacions, no se'n parlen. ¿Por qué no? Parlem d'unes Perquè no quantes. interessa, magnetisme sociològic. És per tu més que res. Exactamente. Jo sé que no vols parlar, Víctor. Bueno, Barça a la vez, Lewandowski històric, però això sí, la segona part va ser una mica Però no m'ha infumable. faltat res més. Espera, que potser No, podem no, empitjorar venga, el ya, partit sí. del Barça, eh? Mierda. Pero una cosa, Víctor, Que no se trata de hacer el logo de que no, fue no, yo. pero una cosa, Segundo lápiz. calleu, collons. Que estás cambiando el dedo. Víctor, però que no és el logo de que follón, és tu fas el pòster 125 aniversari del Barça com hauria de ser, ¿vale? Vale. Pero Vale. quiero que esté. Sí, jo només ho dic per si de cas. Continuem, més notícies. Dos, vale. Més notícies del Barça. Tornen moltes baixes. Primer, Frenkie de Jong, què opines, Guillem? Que sé que Que son t'agrada. gilipollas. Vaya, epa. Un tulipán. Ya lo has soltado. ¿Tú qué piensas de Frenkie de Jong? Yo, bueno, a veure com torna. Pues mejor, no. En ¿Por qué, plan, ¿Por qué no? Frenkie de Jong és una persona amb moltes condicions, però que li posen les mateixes ganes que jo a clase de mates. Vale, no? En tant, em Sí. fem una idea. Sí, tothom Sí. sabem les cares que li poses a la classe. També torna Fermín. Trujillo. Fermín sí, Fermín. A més Però no de... està jugant gaire, No, pero a més de futbolísticament, carisma No, sí. tiene un rato. Y Dani Olmo, el yonki, el drogadicto, politoxicómano, la magia de Tarrasa y de la Masía. Torna Dani Olmo Carvajal. Com ho portes, Guillem? Tens ganes de que arribi Dani Olmo? No. Sí. Ah, ja està. Bé. Molt bé. I, per últim... Vilo, se acabó, te toca, No, Guillem. no, no, no. No, se acabó, fuera. 125. Que no. Ahora me toca. Se está haciendo literalmente el logo. No, que ahora voy a poner 125 arriba. 125 años de que fue yo. Venga, Claro. Y el Barça. continuem. Joder, que bien te conserva. Y sobre todo, torna el niño pródigo. ¡Torna Gavi! Quedado bien, Guillem. ¿Podéis callar? Sabía que no era buena idea hacer una sección en la que tuvierais que estar concentrados en varias cosas, ¿eh? sí, Jo puc opinar moltes coses. ¡Torna Gavi, cuyón! ¡No estoy hablando de que torna el puto Gavi! ¡Gavi! ¡Que torna! ¡Gavi! ¡El niño! Dibuja. Que estic dibuixant? Que ja ha acabat? Ya se acaba. Si tienes el color negro, ¿por qué le das y vuelves a poner negro? Pues te reviento. Que aquí no queremos negros. És veritat, negre. Podem centrar-nos una mica. Que, A veure. Podeu deixar? Continuem parlant. Podem continuar parlant de ¡Gavi! ¡Que torna Gavi, coño! ¡Torna Gavi! ¡No te está escuchando! ¿Y qué? ¡Torna Gavi! Y te la suda, y te la suda, y te la suda. I torna de On jugarà Gavi? On jugarà Ya, pero yo me la suda. No, per qui juga Gavi? Me pregunto. No sé, te habrán acasado. Però Casador. treure a casa... Que has cambiado el dedo. Que te calles ya, por favor. Sí. No, jo per mi que Casador s'ha de mantenir a la plantilla. No, per mi també, però... Però perquè no tenim pivots. Deixeu! Que li deixeu, collons? Si estem a 2025 ja, tu. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué has puesto? Había ahí unas apuntes de Keino. Vale, pero no estem fent èmfasi en que por la cara que de dir estem a 2025 ja. Ja? ¿Por qué? Uah, que retrasado.
Gavi, en teoria, tornarà contra el Sevilla almenys a convocatòria. No jugarà. No crec que jugui. Espero que no jugui. No queda así. Contra el Madrid, titular, y a funcionar. Directamente. Y le echará más huevos que Frenkie. Joder. Se acabó! Fuera tiempo, fuera tiempo, fuera tiempo, ya está. ¿Pero Fuera. qué has- No, es que ¿qué hace? ¿Qué hace? No digas, ¿qué hace? ¿Qué hace? No hace. Me toca. Me toca. Dibuja. Portas la... Guillem, portas la tertulia. Dame. Portas la tertulia, ahí está el guión. Dame el lápiz. Llavors, Salta aquí, ara... Aitor, tu també participes? Parlem del Barça Alavés. Com veieu el... Que ja hem parlat del Barça Leves, hat-trick de Lewandowski a dormir. Vale, no, però... Podem parlar del Bayern? No. Sevilla, toca prèvia vale, Sevilla, sí, ¿sabes vale. leer? No sabem Però- seguir un guió. Prèvia Sevilla, prèvia Veure. Sevilla. Com veieu el partit? Qui jugarà? 11 inicial. Qui ha de jugar 100%? Chesney. Chesney ha de jugar? No, si veig a Iñaki Peña jugar més minuts, m'arranco Com el es diu- Astralaga. Com es diu el xaval aquí que té 18 anys o 17 anys que és suplent de porter? Astralaga. No! Cochen. Cochen. Aquí hauríem de provar-lo també. Pip, pip. Defensa Íñigo Martínez segur. Íñigo Cubarsí, Koundé, Valde. Aquí estàs. Casado, Pedri. Olmo? Olmo? Olmo titular. Olmo? Aitor? Olmo? Olmo. Olmo? Titular no. Rafinha. Lamin no. A mi no Pues pot si jugar. están Olmo y Chesney a la banqueta, ojo. Submarino. Submarino. Bueno, pues això. Lamin no. Pau Víctor o Ferran. O Ferran per esquerra i Rafinha. Ferran per l'esquerra. Ferran per l'esquerra. Ferran és molt bo, vale? Però... I... Últimamente estás en un nivel de autismo. Coño, Estás ¿no heavy. se hace una esvástica? ¿Autismo? Ahora. Ah, Bueno, seguim. I a punta Lewandowski. Llavors, predicció. Com quedarà el Barça-Sevilla? ¿por qué no me sale hacer la esvástica? 3 a Tengo mucha 0. esvástica, me he puesto nervioso. 0-3, guanya el Barça. Que ya lo sé, coño, pero que me he puesto nervioso. He dibujado muchas esvásticas. Qui marca? Prèvia del Barça-Sevilla. Una porra. Hòstia, pot ser que adivines la del altre cop, no? No me'n recordo. Perquè va dir 2-1, tu vaig dir 3-1. Si és que no es va gravar, de veritat. Ah, se me acaba el De tiempo. verdad, no s'ha gravat. Bueno, va, digues. Toca. No sé, però em toca dibuixar. No. No borri. Bro, eres... Que no, que lo quiero hacer más pequeño, que quiero hacer... Oh. Com sap aquest noi, no? Sí que sabe, para eso del instituto. A ver, ¿a qué estén parlant? Que m'he perdut el meu dibuix. No, estàvem parlant de la porra del Sevilla. Com creieu que quedarà? 2-0 para el Barça. 2-0? 2-0 para el Barça, marca Lewandowski y marcará así tontamente Casado. Sí. Està, sembla- el dilema em sembla del bastant bona partit porra, és en qui jugarà al mig del camp, perquè defensa i davanters, bueno, hay lo que hay, però mig centres, qui jugarà? Com? Al mig camp, qui jugarà? Al mig camp. Jugarà Casado, Pedri, I? o Pedri al millor rotació, és que s'ho està cascant tot, No, és que ha jugat a les I Madrid-Bayern. Ha de jugar. Jo crec que Pedri jugarà, però... Pedri minut rotarà. 60. Fermín. Pedri rotarà contra el Bayern perquè guanyarem 8-0. Fermín Trujillo també està de volta, també. Sí, però no titular. No, jugarà Ferran. Igual un Rafinha por media punta tonto te cae. Bueno, A lo important. sí. Ara, Jo crec que jugarem com sempre, Casado, Pedri Jo he fet 3 i... números en 2 minuts. Bueno, podem parlar ja del Barça-Bayern? En plan- Sí, passem ja... Ja anem a l'important. A l'esquizofrènia. L'important és la prèvia del Bayern. ¡Nazis, hijo de puta! Li hem de cascar... sé, le pega muchas veces. Li hem de cascar 5. Hansi Flick. Esta mañana hemos llegado y hay 4 sillas que están dobladas. Bueno, però no ho hem fet, què vols que t'ha digui? Continuem. Hansi Flick La meva aportació, cabronazo. Hansi Flick jugarà contra el seu ex equip. La presència. Ja que estàs aquí, pots tornar... Vamos, que no sé. Muy bien, ha quedado claro porque Vilo no es el que lleva los guiones. Ha quedado bastante claro. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Ya está! Víctor López! No, ya está, ya Deixa'm estén acabar, tots. deixa'm Estén acabar. tots. Espérate. Bro, o sea, se la saca un... Se la saca un Et toca.
Víctor López. Que ya Es que le falta un detalle a la Ella mano. es feliz, ella es feliz. le está haciendo un verde. Le está haciendo un verde. No, ¿qué coño es eso? Vale, una botella. ¡Es de Frente Atlético! ¡Son els Boixos Nois! Hostia, por eso hauríem de tapar, eh. No. No. No, a ver. És una crítica social al cos de sois nazis. No és molt crítica, eh? És bastant admiració. Ahí està el verde. Ahí está el verde. Bueno, Continuem. Barça-Bayern, el dia 23 d'octubre. Com ho veu? Com ho veieu? Ho veig fotut, perquè el Bayern està en bona forma, però guanyarem. 2-1. Callar ya. No te lo digo totalmente en serio. ¿Te puedes callar? 2-1. 2-1 guanyem. 2-1 guanya el Barça. Guanyem. 4-0. I marcarà doblet, guanyarà amb doblet de Lewandowski, segur. 4-0. Lamine, 4-0. 2 goles mínimo. 4-0. Otro de Pedri. Y Koundé. 4-0. Lewandowski no marca. No. Lewandowski Sí. asiste. 5-0, gol de Lewandowski. Vale, 5-0 gol de Lewandowski. Va, va. i qui més marca? Lewandowski. Lewandowski. 2 gols. Espera, hem dit Lewandowski? Lewandowski. Un altre Tres. Lewandowski? Lamine. 3. I espera, em falta... No has dit... No, encara no has dit Lewandowski. Un altre. 4 gols de Lewandowski. 3-3. Vale. Pero Cambiaron ¿cuántos? por Ferran. Vale. Pero ¿cuántos negros tienen plantilla el Bayern? Moltíssim. Uns quants, no? Com a... Han perdut l'essència nazi, no es poden Upamecano. guanyar. Upamecano també negro. Per què ens van... Guanyin Davis. un equip que té... Sané. El cabezón de company, d'entrenador. Que té... Està el Bayern? Sí. Sí. Que Hòstia té puta, tio. menys carisma nazi que Churchill. I nosaltres tenim la presència d'Adolf Hitler a la ¿Dónde está? banqueta. Ahí está. No ens pot guanyar, en plan... Tenim a la puta Reyen de Hitler. No hi ha possibilitat de que perdem L'única aquest partit. persona que podia fer competència al nazisme d'aquest és el de... Nagelsmann. El Nagelsmann. el Kuloman. Sí. El Nalgasman, tu. Nazi de cuidado. Crec que ja ho hem mencionat un parell de cops, però nazi, És una borrada. Quan es va portar a la putíssima selecció a fer entrenament militar, nazi. Bueno, Completament. prèvia Bayern, Però això. com anirà el partit? En plan, jo crec que el Barça com competirà? Jo crec que la clau és que Començarem. Baño. perdent. Baño. Jo crec No, que baño. Jo dic baño 2-1 guanyem, tàctic. segur. No, baño tàctic. Kovacic farà un partit. El Així, partit de Kovacic. farà així. Kovacic farà així. Se sacarà el rabo. I Valde... Coño! I Valde ha demostrat Li perquè és posarà el millor a Harry que... Kane i... I es demostrarà com... Harry Kane no toca pilota. Valde és millor que Tocarà- Alfonso Davies. Tocarà 10 vegades la pilota i 5 seran pèrdues de pilota. De fet, Alfonso Davies es trencarà els creuats. Sí. No vull dir-ho, però em sap molt malament, en plan... Hòsties. Ojo, Sí. Anirà per la banda i Flick farà la de Mourinho. Se va a poner la- patada. I ja fora creuats. No. T'ho juro que em sap molt greu per ell, però... No hi ha una altra opció. Des d'aquí li enviem moltes forces a la pròxima recuperació. Sí. Perquè a més, entre que esto se sube y todo... Ah, no, que ara tenim un editor que puja el temps. Perdona. Sí. En plan, si jo fos Alfonso Pero Davies, dirás que me encanta el No gimnasio. jugaria. no jugar. Jo aquell partit no No el jugues, saltaria. vale. En plan, prefereixo Tens febre... un partit. així. La meva carrera no val un partit. No. Per això què ve? Perquè Perquè estarà... Alfonso Davies es Tu saps que dice el trencarà gafe, no? De les lesiones, pues... Però per què estàs parlant de que es trenquen els creuats tant? És una porra. És una por. Vale, va, es trenquen els paga creuats. car, Minut, es paga minut. car. Segona Pobre, part. A la segona part. Això... No, és No, que i no ha tu de saps- jugar directament. No de jugar. Perquè si li dic que es trencarà el 1060, el 40 sortirà. De veritat. Clar. No, perquè que un no, d'aquests que- 50, que- perquè un d'aquests 50 seguidors que tenim és... És Alfonso Davies. És Alfonso Davies i és Company. Sí. Són dos Un és d'aquests... Alfonso... Però que no ho diguis, que no ho diguis. És veritat que hem de... Desvelant identitats. Molt malament. Aquesta gent que ens pregunta és gent anònima. Clar, tio, no puc dir que un d'ells ha sigut... Jo què sé. Fali. Fali... T'envia saludos, Pilo. Salve, Fali. Saludo al Falillo. No, però jo crec de veritat que serà baño tàctico de Cubarsí traient pilota. Cubarsí, Casador i Lamine. Jo crec que jugarem molt bé. I Rafinha. Rafinha va fer un Sí, partit. serà un banyo, però no guanyarem molt abundant. Sí. Serà un banyo, però no guanyarem 4-0. Lo de la Min no tindrà ningú sentit. Sí, perquè la defensa del Bayern tampoc és una locura. Crec que només pel partit del Bayern, Upamecano, Kim Min-jae... la Min Yamal Cero tindrà miedo. opcions a guanyar la pilota d'or. Què? Upamecano, que mitja ja ha dit un xino i ha un... Pel partit contra el Bayern, Només pel partit del Bayern, perquè ficarà la... Anava a dir la tornada. Puta merda de format aquest. Sí. Vull ir a casa, collons! Volíem a casa. Ai, que... juguem a casa. Ah, sí? No jugàvem fora?
Contra el Bayern Ens jugam a toca a casa. casa. Després... Doncs vull anar fora, collons! No, millor a casa, millor a Tu casa. ja has anat a l'Allianz Arena? Feo de cojones. Bueno, Res que envidiar-li a l'estadi del Cerdanyola. Què més del partit? Pues poca cosa més, jo crec que ja... Jo crec que amb això. Sí, la defensa Íñigo Cubarsí, no? Cero Sí, cambios. claríssim. Tampoc tornen... I Koundé. Quan tornen els defenses del Barça? Araujo està allà... Araujo, si vol no tornar, pues mira. Cero problema. Bueno, Pot quedar a sa puta casa, Puto panchito. Hala. ha soltado. I la resta, Christensen, quan És que torna? tenim a dos Sí, és que no independentistes jugarà ara de més de centrals, defensa, jugarà de pivot segur, quan torni. I de porter un polac. No. Què diu? Que Christensen- jugarà de pivot Christensen. Christensen no jugarà més de Caçador, defensa. Gavi, Frenkie de Jong, Gavi, Pedri. pivot. Pivot? Quin tenien de pivot? Casador. Pivot. Caçador, Bernal, Però és que, Ber- però Jong... si has de, Bernal no és no, però pivote. si has de treure... Bernal és pivote. Sí, però no està lesionado. Bueno, No, però si has de treure algú o sigui, perdona. Si has de Christensen treure ha algú d'aquest doble que tenim, no pot ser Pedri. O Eric sigui, Garcia. si has de fer que jugui Gavi, és de pivot. Perquè Christensen, abans de lesionar-se, estava jugant de pivote. Que sí, però que no teníem, que no teníem a Caçador, Vale, no teníem a Ah, no Gavi. teníem a Caçador? No Clar que teníem. teníem. Sí, però no teníem el Estava Caçador que tenim ara. estava bé. Tu has dit el Caçador que tenim Christensen ha ara. de tornar a treure-hi el rol d'Eric Garcia de tercer central. Sí. I ja està. I en alguna ocasió de home, pivot i ja, falta. i ja si el treu del club, molt millor. O sigui, Però sí, és bo, pot Christensen. jugar, No, però no, de Eric Garcia. ni de titular ni de suplent. No serà ni el segon pivot. Qui? Christensen. No, serà el tercer Em sembla central. A mi millor Eric m'agradava, Garcia. més el Girona. Hombre, y el Romeo. El Romeu també. Buah, que Està jugador guai. perdimos, Ya, ahora sí. Que jugador No gran perdimos. cosa, Me la posava molt dura, el Romeu. A la pretemporada, madre mía. Yo Yo no dije me la me hartaba diciendo te suma 4 milions pel nou Zidane, no sé què. Bueno, pues nada, així va quedar. Així va quedar. I amb això tanquem, llavors, repàs ràpid, porra contra el Bayern. 2-1 guanyem. 5-0. 5-0. La porra de Hansi Flick. Amb bona tranca. Pots dir el resultat? 20 centímetres 2-0. Molt bé. I Molt, amb 20 això, centímetres, relaxada. amb això tanquem la tertúlia i passem amb les seccions. Comencem amb la meva. Amb la meva secció. Per què us he fet dibuixar això? Us preguntareu. Pregunta. No, ¿por qué has fet això? Per què ho has fet? Molt bé pregunta. Toma, on anem. Gràcies. Per què? Perquè ara faré la meva secció. Quina és la meva secció? No menja perquè és carame, no per una altra cosa. Sí, perquè El què? el pòster del 125 aniversari em semblava tan putíssima merda que he pensat que nosaltres en 2 por 4, 8 minuts ho faríem bastant, però bastant, I crec que ho però hem bastant superat. millor. Hem superat, sí. Llavors, aquest és el A mi pòster no em representa. representa a tothom. M'ha borrat. Representa gran cosa. A veure, Això pel que havies fet... representa com hauríem fet el pòster des de que follon i faré un anàlisis perquè com sabreu, a part d'analista de partits, comentarista, narrador i moltes polifacèties més, soc crític d'art. Oh! Vamos a ver. Aquí Al final li has de posar un preu. I una nota. Nota i preu. Venga. Aquí podem, Me gusta. podem observar una autèntica obra, La porta a punta, pel 150 aniversari, a lo millor ens pot Ja l'ha jugar. guanyat, Ja l'ha guanyat. La porta? La porta. Punta, xiquitín. Aquí tenim una gran obra que pot referenciar la grandiositat del Barça, representa molts dels elements actuals. Primer de tot, què follon amb Coque Resurrección? Quin és el principal exponent ara mateix del barcelonisme? Quin és? Nosaltres. Qui més? No, jo no conec a ningú més. No. I quin és una de les bases de el Barça? Els boixos, nois. Per això tenim l'ampolla trencada. Estem Què va representant passar amb l'ampolla trencada? Ah, jo què sé. que no arriba al nivell de Frente Atlético. No la van reciclar? Què? No, No la van reciclar, no. No. Joder. Llavors representa, a més d'això, el braç alçat que representa a la perfecció el sistema actual del Barça basat en un sistema polític I social. social-nacionalista. Nazi. Nazi. Per què? Perquè tenim el nazi d'època. Llavors, això és una època de renovació. A l'any 125 és molt diferent dels 125 anteriors. No tant de l'època nazi i de l'Holocaust. No, que pel Guillem estem al 126. Jueu, eres retrasat. I, a més de tot això, on podem No veure s'entén el una humor representació d'aquest del nazisme, Tu una no representació t'entens, també no del t'entens. nazisme
Podem veure una representació de les drogues. Per què? Per què les drogues? Per què les drogues? Pregunta. Per què? Per què les drogues? Pues molt bé, És una... Agafa un M&M's. És una... Les drogues, per què? Perquè què va passar l'any passat? ¿Qué va a pasar amb els putos tweets de Ronzi? Que nos fumamos un porro histórico. ¿Y qué va a pasar? Que Araujo retrasado. ¿Y què anirem a fer ara? Fumar-nos Araujo, que torni a Uruguai. Exactament. Amb això representem la renovació del Barça. Com a I a més de tot això, què opines d'això, Víctor? Increïble. Sí, verdad. T'agrada que t'escut, no? M'agrada que el trepitgi. T'agrada, veritat? M'agrada. Perquè trepitjarem al Madrid. Finalment, Oh, Hansi Flick. finalment, com a crític d'art, si hagués de donar-li una nota seria un 10 de 10. Ho acaba d'espatllar. Punta. No, a la pissarra. Perquè hi ha un apartat de podcast. Com va això? ¿Dónde el podcast? Oh! Ahí está. Si hagués de donar-li un preu Treu l'Andera. Tremenda. al Manzanares, que és del Deport. I si hagués de donar-li un preu... Quin preu li donaries? Et preguntaràs, pregunta. Quin preu li donaries? Més? Un altre, Estic vinga, no un altre llamanem, manem. no llamanem, Ah, vale. que no llamanem! El preu que li donaria seria el simbòlic preu 50 euros, una putilla. Molt bé, molt bon treball. Jo els pago, Són 50 euros, No els pago. Sí, que els pagueu Oh. nosaltres, Això un és... càrrec de directiu esportiu de Deco. Sí. Es pot plantejar les opcions, no? Sí. Sí, pots... La porta, per poder utilitzar aquest pòster, tens dues opcions. O pagar 50 euros o fer fora a Deco. Acceptem Visum. I fins aquí la meva secció. No us hagi agradat. És per canviar una mica, perquè molta de la gent que s'ha escrit ens ha dit m'encanta el teu podcast, no podria viure sense ells. Que tots els dies. Però algú ens va dir una mica de culturització estaria bé per veure que el futbol no són només crits, racisme, homofòbia, machisme, que per cert, què és més, machista o homòfob? Vale. Molt de les dues. També no sé què és. tenim cultura. Fins aquí. Ara lo- Hijo de puta, esto es lo que estaba haciendo en filosofía. Hijo de puta, esto es Espera, una cosa, que esto no lo he dicho aún. ¿Vosotros habéis visto que al Barça casi le timan 1 millón de euros? Sí. ¿Por qué? Por Lewandowski. Porque el, No hem parlat hubo, de la paliza gitana. hubo un colgado que Hostia, se le no. ocurrió decirle a Laporta, enviarle un bueno, a Laporta o no Tú sé a vas, quién, Gabriel. que quería una prima de contrato de Lewandowski de 1 millón de euros y el Barça lo envió y el banco lo rechazó porque era demasiado dinero. Muy bien. Entonces no, yo ese póster no lo compré de la puerta de calentada. Comencem a la secció de Guillem, que s'ha portat un Canva. Oh, que O guapo. en presentacions de Google. Que és Oh. més interessant i més autèntic. ¡Oh! Llavors, amb aquest parell de seleccions... ¡Oh! Que tots pensem el mateix, que és una puta merda, però almenys hem pogut aprendre una cosa. Llavors, ara tu. ¿Qué m'ha pres? ¿Qué m'ha pres? Molt vàlid. Què hem après amb aquest parell de seleccions? Que... Ui. Please, vale. Que al final es troba a faltar allò que s'estima, no? En plan, al Barça l'hem trobat molt a faltar... Perquè al final anàvem cachondos perdidos amb el 3-0 de Lewandowski. Mira, està com una mona. Ja ho ha dit, i... I pues, clar, i el parell de seleccions ens moten una mica. M'agradava Llavors- més la temporada Oh. passada quan perdíem tot el Barça i no estaves tan cachondo en los podcasts. I llavors, amb el que hem trobat a faltar, i a sobre de trobar a faltar el futbol, s'ha retirat molta gent. Que mal se ven las fotos. La primera notícia, Iniesta. Realment, portava retirat des del 2018 que se'n va a Japó. Però el cabron sabia jugar a futbol, però oficialment s'ha retirat ara. I el fet de que la seva notícia... Parlaves d'això? De la raó per la qual la seva notícia no va sortir molt? Qui més s'ha retirat? Fatxa Nadal Parera. Un heroi de l'esport espanyol, una mica fatxa, Una mica molt fàcil. però que el graciós és que tothom que fa alguna important li posen Parera al final. Això és una cosa que m'agrada, que crec que és el més important que ha fet Fatxa Nadal. Tot i que els Wimbledons i les merdes aquestes són mariconades. Aquí més trobem a faltar, perquè no només trobem a faltar a gent que s'ha retirat, sinó gent que està a segona Ahí divisió está Miguel. sofrint
I per això no han parat a les seleccions. Com per exemple, el meu déu, Fali. ¿Qué opinas de Fali? Una mica gitano, ¿no? El meu amic de tota la vida, però un poco gitano sí és. ¿Y qué opinas de los gitanos? Ja ho he dit anteriorment, però bueno, vienen a ser exterminados. Sí. Vale. Què més trobem a falta? Menos Fali i Óscar Heredia. Constantin Sepiasvili. Sepiasvili. Llavors, aquesta secció potser dona un gir dramàtic, perquè no us esperava veure a Sepiasvili amb un onze de paella de matat. No m'ho puc creure. Un onze de paelles, la veritat que això no és una No, seria increïble, no? Però què més ha passat? Perquè ho trobava a falta, ho heu escoltat la setmana passada i volia donar Ai, una Que no es va publicar, pero bueno. Però no. Ni un. ¡Això vull dir aquí! ¡Tiramos al Getafe! ¡Fútbol, barro, calle, patadas, coño! I qui us ho va anticipar? La conta de que follen a Instagram, que ojo, Seguiu a Instagram. Però... Pots... Niom. Niom ha tornat al Getafe i això aquí ens fa recordar i ens fa tornar una cosa que s'estima. A que cada cop el Getafe és més marrano. I té més negres, també. El Eurogeta. Està cucurilla, està cucurilla! Me he emocionado. Aquests 11 tios que fent un rondo seria bastant lamentable veure que no arriba a l'altra persona perquè la salta, la pilota, seria que li va cascar 2-0 a l'Ajax jugant 40 minuts. Molt bé. Y al Johan Cruyff Arena 6-4-0, 0-0, ya funciona. No van perdre mai. Al Johan Cruyff Arena no, van empatar. Eurogeta. Pues eso, Eurogeta. ens acabes de cascar una presentació de l'Eurogeta. Molt bé, Guillem. Perquè com abans criticàvem la selectivitat i sigut una mica merda, us venia a donar una mica classe d'història. M'ha agradat molt la teva conclusió. Culturitzant! Art, història, que és el següent. És el següent. Què serà? Què serà? Mates. Jo tinc arts marcials. I passem a la secció de l'Albert. Comencem amb la meva secció. Aquesta és una secció una miqueta, com que venim de parlar del Getafe, una miqueta contundent. És un 11, espera't. És un 11 de jugadors agressius. Molt agressius. Oh! El primer, Gastón Sosa, porter. Se li va acudir agafar del coll a l'àrbitre, perquè sí, i després anar-se'n del camp partint una balla de publicitat. Que està bastant bé, Bueno, algo así ligerito. Tebas baja al futbol, posava la pancarta. Després, tenim com a central a David Navarro. Espera. David Navarro, que se li va acudir sortir de la banqueta i fotre-li un cop de puny a un jugador. Estava a la banqueta. Sí, estava a la Va banqueta, sortir a- apareix i agafa i li fot un cop de puny a un, el tira al terra i després es va tot a l'Inter cap a ell. Es veu com el puto cul. Però bueno, això després el Bernat ho posa allà baix, que li passa uns links i ho posa aquí ben posat, que el persegueixen. No, que així li da el Espectacular. toque. Després, Javi Navarro, que se li acudeix la meravellosa idea també de fotre-li un palo que és digne d'estudiar, que el deixa inconscient. No, és espectacular. Un altre cop. Pumba. Le mete un rodillazo a los huevos. Sí. Pollazo y codazo. No, o sea, no es pollazo, li fot La rodilla. i després codazo i el deixa inconscient. Ratatata. És un jugador rústic, contundent. Fútbol y barro. Després tenim a Pablo Alfaro, que aquest té unes quantes. Mira. Pamba! Ale! Molt bé. No, és que aquest TikTok està molt ben agafat. Agafa, mira, a Butragueño, pam, pisotón. Bueno, la pilota, pisotón. Ai, perdó, aquesta és a Butragueño. Li fot un pal així, es mou per només donar-li. Mira. Pam! Dona una voltareta a l'aire i tot. Mira aquesta no s'aprecia molt bé, però és que li enganxa per darrere, que dona gust de veure. Hòstia. Pumba! I com que segueix, pues palo. Pues bueno. Va avançar su puta madre, no? Una mica. I després... Passa el jugador a la pilota, els dos no. Espectacular. Valor. És això, parlaves de masterclass de Bordalàs, això és una masterclass de Bordalàs. Aquests jugadors els voldria Bordalàs al seu equip. I que seria una defensa sense Pepe, el del Real Madrid, que ja tothom coneixem,
que és un jugador... Espera. És que se't passaran, ho saps, no? ¿Qué va? No empiezan hasta ventas, creo. Da igual. ¿Gravesen? No, Gravesen no, passa. Está por orden. Està Pepe. Pepe? Aquí. Aquesta és la de Pepe? Bueno, pues ja sabeu, Pepe, Mira Pepe. jugador, un jugador, això és patrocinador, que ja ens estan contactant les marques i tot. Talando, cabrón. Doncs bueno, ja sabem com juga Pepe i ja sabem quina jugada és, la mítica patada a l'esquena Casquero, Hòstia, la de Casquero. que el tira al terra i després li fot una patada que Jo vaig Toma fer una- té encara els tacos clavats. Jo vaig fer una secció Uala. de Mira, coses. pa! Uah! Sí, perquè això depèn del punt de vista, perquè jo vaig fer una secció Clar, si la veus des del punt de vista de Pepe és molt bonica. Jo vaig fer un 11 de jugadors també leñeros. Jo O vaig futbols fer de una- la cabeza. Sí. Jo també vaig fer una cosa així, però des de la meva perspectiva en aquell moment l'agressiu va ser Casquero. Perquè en quin moment se't t'acudeix donar-li un cop a un futbolista al peu, que és amb la part que ell juga. Clar, que, no, i li dona amb l'esquena. És que has d'estar És que ha d'estar molt psicòpata per tirar al terra Esa- i anar-li a donar. No has posat la de Casquero, es que la No que me le sé mete a posar la de Dani Alves Casquero. también es histórica, ¿eh? Ja, Que hòstia, les ha- sí, he posat la... Sí, que fa així... Sí, bueno, li mete un ja, palo. la Godín li Bueno. va trencar una costella també. Després tenim a Vinnie Jones, que és un jugador també molt rústic, li fa cantonar, Uala. A cantonar, Has de tenir els quadrats. Els has de tindre ben grossos per fer-li. I després tenim No, un no jugador no busca que ni la pilota, estava pirat del cap, que si tires cap enrere el vídeo millor, és el minut, el segon bueno, 30. això. A Gravesen se li va acudir la meravellosa idea d'enmig d'un entrenament encarar-se amb Robinho, li va fotre un cop de puny i és l'únic que va fer el Mira Madrid, Pintos. perquè després no feia res. Pinti. Bueno, això ho pots treure, no em digues que res, perquè li fot el pal allà al mig de l'entreno. I després, què seria el Milan sense Gattuso? Que, pam, trascazo, Toma. sense venir a compte i s'encara amb l'entrenador que era Ancelotti. La posició de, Mira, de pivot mira, parlar-li així a ha perdut l'entrenador, bastant. mira, parlar-li així a l'entrenador, Ancelotti Li està parlant al seu entrenador així, Què? Ancelotti va jugar els dos aquí. Va jugar també al... No, va jugar al Milan només. No, en plan, va ser entrenador del Milan. Sí. Això és sent entrenador del Milan. El teu propi jugador s'encara amb tu sent S'encara amb el seu jugador. entrenador, claro. No, és espectacular. Pensava que s'encarava amb el rival. Sí. Uala. Després, doncs bueno, ja sabeu, Tindrà els collons de treure-li targeta. la següent ja la sabeu, la mítica patada de Bueno, Cantona. a l'aficionado. L'has de posar al minut 30, al segon 38. Bueno, Aquí. admirem. No, és una miqueta més Mira. endavant. Mira a veure si en quin minut està, en quin segon està. Esta sí que es de estar grillado de la cabeza, eh. Al 38. Ara, eh? Al 38. Buah, que feo l'àrbitro. Els Mira, àrbitres... mira. És que no tens carisma, com vols que et facin cas? Mira la cara, eh. Mira, és que té bigoti de... Toma! Ulo! És que li fot a la... És que li És el fot... de patada nuclear! Sí. Molt rústica aquesta patada. I després tenim Hòstia, Roy Keane. a Roy Keane, A que, Haaland, mira, sí. a Haaland... Justificada, també t'he de La dir. lesiona. No, és que... Hòstia puta. Això li haurien de fer Vinícius i no Què? necessitaries que li fan. ¿Cómo que roja? Això li haurien de... Amarilla i d'advertència, eh. Sí, jo crec que Gabriel Paulista volia fer aquesta. Però se li va desviar una mica. I per últim... Si le llega a pensar bien. Un moment. Sí. Alfonso Davis. No vols que et passi això? Veus el genoll desplaçat? No és una amenaça. És que si jugues, Ferran Torres et matarà. No juguis, perquè a més aniràs al Madrid. I després... És la carrera al Madrid, no la Després, no la per lies. última, a Stoikov, que s'encara amb l'àrbitre Ui, i agafa que i li mete pisotón un le mete. pisotón. Aquest en el vaig la posar ja un pierna, 11 també. Que és espectacular. O sigui... Vinga, I vinga, Johan Cruyff es vinga. queda amb una cara que li diu... El va lesionar, no? Va sortir fora, no, l'àrbitre? Sí, va haver de canviar l'àrbitre i es va posar al quart. I els altres, aquests? Ja està, ja no hi ha més. Crec que t'has deixat una superimportant, eh? Quina m'he deixat? Estoy de marcha ya, ¿sabes? Sí. Sí. Ja. Ya. Doncs no hi ha secció avui del Víctor. Hablem de fer... Una llàstima, te l'havies preparat molt, no? Aquest Sí, aquest bastant. cop. Crec que aquesta te l'has deixat i és que... Hòstia. Admirem això, el futbol. És que volia posar Maradona jo a dalt. I Maradona i posar el clip aquell de quan s'enganxa amb tots a la final de la Copa Buah, del Rei com contra seran de l'Athletic hòsties, Club de tu. Bilbao. Però no és una jugada de partit. Bueno, És que no, s'entera. quedat que ja hem acabat. Ja estem Crec que podem acabar amb això, no? Mira, Sí, ja acabem Pum, avui. arrodillazo a la cabeza al Tu pulgar. puedes finalitzar el podcast, ja. Així seria el futbol. I avui, repàs ràpid, hem parlat del Barça, hem parlat del Cerdanyola, hem parlat de que follon, que estem de celebració perquè comencem a tenir la guanya que ens mereixem, Mereixem. la fama que ens mereixem. La guanya. Calla. I Com t'ha afectat? hem tancat amb les seccions, Tonto. hem fet art, hem fet història. Està I com tonto, definiries això? Com definiries?
Això. Exacte. Rústic, no? Com Això jo ho definiria. 84 vegades. No, en una paraula. Futbol. RÚSTICO!